Periodisme d'investigació. La Copa Amèrica. America's Cup. America's Cup. Louis Vuitton, què dius? Louis Vuitton. A mi se m'ha creat un dubte, perquè, clar, si jo sento de l'alcalde de Barcelona, diu que és una competició superimportant, que està portant molta gent a Barcelona, i, per altra banda, si seguim de la investigació que va fer la directa, clar, diu que ens estan colant. Doncs jo avui vaig a demostrar com afecta a Sant Boi de Llobregat de la Copa Amèrica. Anem ara mateix a fer unes trucades a diferents negocis i comerços de Sant Boi. Començarem. Va. Hola, bon dia, soc Raventós, truco en directe de la República Santboiana. Estem fent investigació. Volem preguntar-los, aquí a l'hotel a Castell, des de que s'ha iniciat la Copa Amèrica, vostès tenen més reserves? No. Igual. Aquí no es nota. No es nota absolutament. O sigui, comparant amb l'any passat, esteu igual. No, aquí no arriba això. No es nota. Perfecte, doncs moltes gràcies, hotel a Castell. Fins la pròxima, gràcies per la vostra feina. A hotel a Castell, es veu que continua igual. Anem a trucar a l'hostal La Rambla, que suposo que deu estar a la Rambla de Sant Boi, no? Hola, hostal La Rambla? Ah, sí, ara. Ara sí. Ostres, la línia, aquesta truca. Sembla que truquem a... És el fax, això. No, està bé. No, pues tallem. Anem a trucar aleshores. Hotel Cercotel. Cercotel, Sant Boi. Va, per preguntar sí, que no quedi. Buenos días. Hola, buenos días. Soy Raventós, llamo en directo. Vostès aquí al Cercotel, Sant Boi, heu notat que sí, hi ha un increment de reserves des de que es celebra la Copa Amèrica a Barcelona? Sí, hem rebut reserves per la Copa Amèrica, sí. Sí, o sigui, que teniu més reserves ara que ara mateix, que l'any passat, no, amb altres dates. No, el públic és diferent, però estem plens normalment per aquestes dates. Ah, però ja independentment de la Copa Amèrica, ja sempre esteu plens. Correcte. Ah, perfecte, sí. Molt bé. Perfecte, doncs moltes gràcies per la vostra col·laboració i seguiu amb la vostra tasca. Gràcies, Hotel Cercotel. Ara anem al teixit comercial de Sant Boi, al carrer. Anem a trepitjar, trepitjar el carrer i anem a trucar ara un conegut d'aquí, de República Sant Boi, a Cal Vitus. A veure... Mira, molt bé, dos. Potser és que estan fent ja... Cal Vitus, bon dia. Hola, bon dia, Cal Vitus, soc Raventós, us truco en directe des de la República Santboiana. Estem fent investigació en directe. Des de que s'ha iniciat la Copa Amèrica, heu tingut més reserves de gent que us ve menjar aquí a Cal Vitus? Ostres, quina pregunta. Sí. No tenim més reserves per la Copa Amèrica. No teniu més reserves. Vale, perfecte, doncs Cal Vitus, gràcies per la vostra col·laboració amb aquesta investigació en directe. Gràcies, gràcies, Cal Vitus. Adéu, bon dia. Una abraçada. I continuem, truquem ara a un lloc, cèntric, important, sí, perquè les perruqueries són lloc on la gent va... Ah, clar, perquè si tu vas al vaixell amb el vent, et despentines... Hosti, Déu-n'hi-do, quina feinada avui, eh? Vale, truquem a perruqueria Avelina. És possible que estiguin treballant i estem aquí destorbant. Perruqueria Avelina, diguim. Hola, bon dia, perruqueria Avelina, sóc el Raventós. Estem trucant en directe des de Ràdio Sant Boi de la República Santboiana. Des de que s'ha iniciat la Copa Amèrica, vosaltres a la vostra perruqueria teniu més gent que us ve aquí com a clients? No, igual que l'any passat? Com? Igual que l'any passat aquestes dates? No. O sigui, la resposta és no, d'acord? No. Perfecte, perruqueria Avelina, moltes gràcies per la vostra col·laboració. Seguim amb la vostra tasca, gràcies. De res. Déu-n'hi-do, acabarem amb aquesta investigació amb el Francis Calçats, a la sal de l'aigua. Hòstia, no ho havia fet mai, sí, això. Sí, clar, a veure. Hola. Hola, bon dia. Sóc el Raventós. Des de que s'ha iniciat la Copa Amèrica a Barcelona, vosaltres teniu més clients que us venen a comprar sabates? Doncs... Ens ha tallat directament. Directament. No hi ha més clientela. No s'ha volgut expressar. Per què fet? Conclusions. La conclusió és, sí, és que... Conclusions. Que no. Això grinyola. Hi ha un patró. Sí. On mana patró, no mana mariner. Ara. Jo ho deixo aquí.